Continuem amb la 52a edició de la Fira del Llibre de València per a presentar una col·lecció i una novetat d'enguany dins d'esta col·lecció. I parlem en Irene Verdú, en Maria Martínez i en Noelia Conca, que han vingut a presentar-nos aquests tres llibres. Joan Miró, La Lluna i els Castells, que pertanyen a la col·lecció El Príncep Preguntador de Lletra Impresa. Bon dia i benvingudes les tres a la Fira del Llibre i així... No, no vull dir que era un molt perillós, però jo vos veig així molt tranquil·les. A més, així, mirem, tres dones i un tito sempre hi ha mercat. Aixina que Noelia comença el mercat a vendre Joan Miró. Joan Miró, això millor Irene. Que ah, pues Irene. Irene. A mi sou d'Oliva. Jo sóc de Villar. Ah. Noelia és de Villar. Noelia és de Villar, la Mahoma. Sí. Presenta Joan Miró. Bé, Joan Miró és l'últim exemplar que Lletra Impresa ha afegit a la col·lecció del Príncep Preguntador. El Príncep Preguntador és una col·lecció de llibres infantils un poc característica, perquè no són contes, són llibres temàtics i responen als interessos, a la curiositat que tenen tots els xiquets i totes les xiquetes. Per això el personatge principal és el Príncep Preguntador. Per què? Perquè sempre està fent preguntes. I sobre què? Sobre qualsevol tema. Sobre la lluna, sobre els castells i sobre Miró. I sobre Miró. A més, és un encert posar a Miró. Maria, presenta la resta, que ja estaven. La lluna sí. I els castells. Irene ho ha fet molt ben presentat. A banda, a mi m'agradaria dir que aquesta col·lecció, tant els castells com la lluna com Joan Miró, està molt ben acollit en les escoles. Les escoles estan treballant els nostres llibres perquè són llibres temàtics. Aleshores, les escoles que treballen per projectes utilitzen el nostre llibre per enfocar, per a poder enfocar dins de les aules el treball per projectes. Perquè què trobem dins del contingut del llibre? Com està estructurat? Sí, tots els tres llibres estan estructurats iguals. Si em permeteu, sempre tots comencen amb la mateixa canterella. No sé si més és... Sí, perfectament. Sí. Comencen tots en una part poètica. Ja, se mos va caure, sí. Ja. Podríem llegir este trosset, que és molt guapet. Molt bé, vinga, Maria. Dins de cada xiqueta, dins de cada xiquet, hi ha sempre un petit príncep que tot ho vol saber. Així és el nostre... Començament. I als xiquets els agrada, perquè passant d'un llibre a un altre se senten còmodes, se senten familiaritzats. Quan comencen la lectoescritura és algo que es dona seguretat a l'hora de llegir. Estan escrits en mayúscula i en lletra cursiva. Sí, després, el savi saberut és el que li mostra el seu llibrot, el que li dona la informació reglada, la informació més formal. I com vegeu, té un paper com un llibrot. Tots comencen amb la mateixa estructura. Qui va ser, en aquest cas, el de Joan Miró, qui va ser, on explica tota la seva vida. Trajectòria, la seva vida, la seva obra. Quina va ser la seva obra? Sempre hem intentat barrejar imatges fotografies. Amb litografies, imatges reals. Treballem els colors de Miró, molt important en l'obra pictòrica d'ell. I les formes de Miró, les formes geomètriques, en fi, completet. I per acabar, el seu vocabulari. Miró tenia un vocabulari propi. Molt, molt particular, molt infantil. Bueno, s'ha del món infantil molt. I finalment sempre acaba amb el que és un xicotet, una xicoteta cançó, una xicoteta poesia, sempre amb anglès i amb valencià per acabar. I Teresa finalment li dona la informació multicultural, una informació en aquest cas que li presenta on poden haver llibres, obres de Miró a tots els museus d'arreu del món. Molt bé, Maria. Molt bé. I com ha sigut el treball, Noelia? Una xica de Villar, que fa en una xica d'Oliva i en este projecte? Com ha sigut el treball? Ens va unir una mica que tenim en comú, es van conèixer... No era el rei Paixaró. No era el rei Paixaró. Era una mica que tenim en comú, va dir que Irene estava buscant una il·lustradora,
i em va dir, t'interessa? Sí. Vaig enviar unes obres a l'editorial que compartíem i molt bé, i des d'entonces estem treballant juntes. I està sent un treball laboriós, perquè són 6 llibrets, n'han eixit 3 ara i 3 que falten per eixir, i és laboriós perquè són molts dates i moltes coses a fer. Què ha sigut el més difícil per a tu a l'hora d'abordar aquest treball? El personatge. El personatge em vaig basar en el meu nebot major, però després han hagut variacions... També de Villar. Home, clar. També de Villar. I em miro el que més, perquè hem hagut de canviar un poc el personatge de la portada, no és el nostre príncep, sí que és, però un poc disfressar de Mironet, de Miró, va. I després de Miró, qui vindrà, Irene? Ai, sorpresa. Sorpresa, però l'any que ve vindreu així, no? Clar, clar, clar. A presentar-lo. Irene Verdú, Maria Martínez, Noelia Conca, un plaer que vingueu a presentar esta col·lecció del Príncep Preguntador que ha editat Lletra Impresa. Molta sort i molts projectes més, eh? Moltes gràcies. I així se trobem, eh? Sí, a l'any que ve. A l'any que ve.